Gràcies. Gestos com aquest s'han repetit durant tot el dia a més de 200 punts de la ciutat. Barcelona s'ha bolcat amb la marató de TV3 i multitud d'entitats han sortit al carrer per participar en la recollida de diners per a la investigació de les malalties del cor. L'Associació d'Amics dels Gegants del Pi en són un exemple. Per tercer any consecutiu han organitzat una ballada de gegants i han passejat el barret del gegant Oriol per recollir donatius, uns diners que van íntegrament per a la causa. La gent de Barcelona, com la de tota Catalunya, és bastant solidària. Nosaltres, que és un acte molt senzill, els altres dos anys hem recollit al voltant dels 1.200 euros. L'entitat també ha col·laborat venent xapes commemoratives d'aquest dia. Més que res és el fet de col·laborar amb la investigació, que avui en dia doncs, està bastant deixada. És una manera doncs, de poder col·laborar festivament doncs, amb tota aquesta gent. Altres punts de Barcelona també s'han sumat a aquesta iniciativa. Centres culturals, casals i escoles de tot tipus han omplert els carrers de festa solidària. Al Port Vell, per exemple, aquest és l'ambient que respirava. La secció de ball esportiu del Club Esportiu Port de Barcelona ha organitzat una gran ballada en què aquesta urna ha estat la protagonista. La idea és que la gent vingui i participi, s'ho passi molt bé, gaudeixi amb nosaltres del port i a més a més sí, col·laboradora i pugui deixar diners. Ens ho passem molt bé i a sobre és una causa solidària, amb la qual estava clar que teníem que estar aquí. Perquè a més la gent s'ha de conscienciar i quan més públic i més afluència hi hagi, doncs molt millor perquè la gent se'n doni compte. No? Entre ball i ball i amb aquest bon ritme, Barcelona torna a ser sinònim de solidaritat en majúscules.